L'exposició Eusebi Güell, Patrici de la Renaixença, és l'acte central de l'any Güell, que és l'any commemoratiu del centenari de la seva mort, on hem organitzat tot un seguit d'actes, però aquest potser és el més rellevant. L'exposició està previst que estigui al Palau Güell des del dia 10 de juliol fins a finals d'abril del 2019, i al voltant de la mostra hi haurà tota una sèrie d'activitats. La més destacada és un cicle de conferències que s'iniciarà a l'octubre, tindrà lloc tots els dilluns del mes d'octubre al 1 de novembre, i tractarà les diferents facetes d'aquest personatge, des de la vessant biogràfica, la vessant política, la vessant industrial, mecenes, etc. També hi haurà diverses visites comentades, tant de l'exposició, visites educatives, visites familiars. També tenim previst que el catàleg de l'exposició, que no ha pogut sortir ara junt a la inauguració de la mostra, surti el mes d'octubre junt al cicle de conferències. I més endavant, ja de cara a l'any vinent, tenim previst de publicar un monogràfic sobre la biografia i tots aquests àmbits, tot aquest ampli treball d'investigació que han dut a terme els comissaris, que queda recopilat amb aquest llibre, que serà el llibre de l'any Güell. Aquesta exposició recupera la figura d'Eusebi Güell Bacigalupi, un personatge que tothom sap el seu nom, perquè va ser el principal client del Gaudí, i és el que va pagar per Güell, el Palau Güell, però que ningú coneix en profunditat l'abast d'aquesta figura tan important de finals del segle XIX i principis del segle XX. I en un personatge polièdric amb moltes facetes que recuperen en aquesta exposició, des del seu naixement fins a la seva mort el 1918 al Parc Güell, que ara es fa el centenari, i repassem la seva intervenció en tots els àmbits de la Catalunya de finals del XIX i principis del XX, com a empresari, com a polític, com a mecenes de pintors, escultors, músics, i com a client dels principals arquitectes del modernisme i el premodernisme català. Quan la directora del Palau Güell ens va dir de ser comissaris de l'exposició, la vam plantejar en 2 mesos de feina, una cosa petita, perquè la bibliografia no donava per més. Llavors resulta que quan vam deixar de banda la bibliografia, doncs la vam llegir tota i vam començar a indagar en els arxius més recòndits del planeta, vam veure que Eusebi Güell no era de 2 mesos, sinó d'un any. De tal manera que hem acabat fent la biografia. La mostra és una petitíssima part d'aquesta biografia, però ben representada. Els mateixos capítols, les mateixes tendències, però que podem veure com Eusebi Güell era un personatge, com ara es diu, polièdric, o sigui, de moltes facetes. Vam batejar-lo com Patrici de la Renaixença, perquè és una cosa absolutament verídica. És un patrici de la Renaixença, en totes les àrees del saber, des de la ciència, a la poesia, a la lírica, a la música, etc., a la pintura. És un home que col·lecciona art, però que a la vegada fa una col·lecció de pintura contemporània a ell, i una col·lecció d'escultura contemporània. Això és molt d'agrair, perquè la seva col·lecció té els personatges que després han esdevingut carismàtics o que han creat història de l'art.